Recordem que estem a la tercera edició una targeta per utilitzar les biblioteques de Barcelona. Passem doncs a la segona classificada, l'Ariadna Coll. I la guanyadora per primera vegada del Futbol Club Barcelona, Mireia Sunyer, i presentarà el trofeu Gavi Arranz, director de promoció i d'esdeveniments esportius de l'IBE. El tercer serà el Francisco García Blanco del Club Atletisme Sant Just d'Esvern, no gaire lluny d'aquí. Segon classificat, Ani Abate García, atleta que ha vingut dels Estats Units a córrer la cursa. I primer, Ferran Montes. Li lliura el premi doncs en Gavi Arranz, lliura el premi al guanyador. Gràcies a tots vosaltres, perquè amb la vostra aportació farà possible la construcció d'un pou per buscar aigua i facilitar doncs la vida quotidiana a Etiòpia, en aquest cas doncs aquest poble de Mokyatur.